dia més al meu canal YouTube. Que ja estem en primavera i que la sang calcera, per això m'he ficat un poquet aixina de floretes per a fer-li homenatge a esta estació de l'any que tant m'agrada. I no és perquè m'agrada tindre estos mocs que tinc tot el dia generant, que jo pense que són per el pol·len i per totes aquestes flors que van brollant a causa d'esta estació de l'any. Avui vos vinc a parlar de les expressions o paraules que utilitzem als pobles de nosaltres. Això què vol dir? Pues les expressions que utilitzem dia a dia, o refrans populars, o coses que em fan gràcia perquè sí. També vos he de dir que en el meu poble poden ser molt diferents als vostres pobles. Jo visc a l'Horta Nord, nosaltres utilitzem un valencià un poc així apitxat, i potser en uns altres llocs del nostre país s'utilitzen diferents expressions o paraules que m'agradaria conèixer. Per ací baix, ja sabeu, me les podeu escriure. La primera expressió que vos volia comentar és una que per a mi està en el top de los tops i no pare de dir-la, i ja vos l'he dit en molts vídeos, que és tota pedra fa paret. M'encanta, m'encanta, és una definició de la meva vida i de la meva personalitat. Així que tota pedra fa paret vol dir que a poc pots anar aconseguint grans coses, que un granet de pedra en un granet de pedra, doncs al final se faran una muralla. Una altra paraula que utilitzem molt, i a veure, no és que m'encante, m'encise, però vos he de dir que la utilitze quasi diàriament, és la paraula nano. Fora del nostre país, el nano, els valencians estem molt coneguts com els nanos, no? Anem a veure, jo la utilitzo com a expressió i també molta gent la utilitza com nano de germà, val? Així, en el meu poble s'utilitza sobretot com això, com a nano refereix el teu germà, el teu amic, i jo la utilitzo en plan, pues, per dir, jolín, nano. Pues sí, intente no dir-la, però la dic a diari i sé que a lo millor no és la més bonica del món, però jo l'utilitzo i ximpur. Una altra de les expressions que s'utilitza lligada amb moltes més paraules és la paraula che. Té diverses utilitats. Pot ser una utilitat bona de che, que bé ho has fet, o una mala de che, tio, deixa això ja, o una de un poc de pena, no? Un poc de che, perquè has fet això. L'expressió ves i xita s'utilitza molt rotllo, ves tenir xita, com ves-te un poquet i reflexiona sobre el que has fet, o calla, no? En compte de dir-te que te calles, pues li dius ves i xita't i pues ja demà me tornes a parlar, no? L'expressió si la vista no m'enganya, porto una bona castanya, reflectiria en general pues quan se n'anem de festa, no? Això que dius, que sí, que no, que sí, que no. I la paraula castanya com a utilitat d'anar borratxo. En compte de dir vas borratxo dius, menuda castanya porte. Una paraula que a mi me fa molta gràcia és la paraula sangonera. Sangonera era una persona que de tant menjar va reventar, no? Aleshores tu pots dir, vas a reventar com sangonereta. Això ho dia molt mon pare al meu germà, però carinyosament. I pues és una expressió per dir, xico, deixa de menjar, que la panxeta ja baixint. L'expressió a fer la mà es podria lligar en nano, i això ho diguem molt, ves a fer la mà, en plan, deixa'm un poquet, no me parles. En compte de dir-te una paraula malsonant, dius, ves a fer la mà un rato, també pot ser bona, en plan, ves a fer la mà, quan alguna amiga o amic te diu alguna cosa així un poc que s'està clavant en tu, pues li dius, xico, ves a fer la mà. O també està la variant de ves a fer la mà, que és deixa de fer la mà, és a dir, deixa de donar per sac, que vol dir deixa de molestar. Després està la paraula comboi, que m'encisa, m'encanta. És una paraula per a definir en general la vida. Fer comboi vol dir fer festa, fer germanor. És una paraula que té tants significats que depèn de com la digues pot tindre una finalitat o una altra, però fer comboi és com fer caloreta, no? Fer ahí els teus amics, la teva parella, la teva família, fer comboiet. La de papixar i no tirar xorro també m'encanta. Vull dir, és que quan veus algo que dius, hòstia, això és molt heavy, dius, això és pa pixar i no tirar xorro. Imagineu-se jo pixant i no tirant xorro. Que putada, Això a mi m'ha passat alguna vegada i no se passa bé, no? Després, la de mel de romer també és una expressió molt xula per a expressar que algo t'agrada molt o que algo està molt bo de menjar. Quan tu proves algo i està bo, dius, meleta, no? Com dir, això està molt bo. L'expressió de xuga-xuga, no? Quan t'estan fent un poc en la mà, que és fer-te la punyeta, és un poc com per dir, sí, tu continua, que jo me les vaig apuntant totes i després te la tornaré
demanaré. Entonces això se diu xuga, xuga i veuràs, o en plan, sí, tu ves fent, que veuràs, això també ho utilitzem molt. I ja per anar finalitzant, una altra que m'agrada molt i que jo sobretot l'utilice per a la roba és la de arràs de figa. Quan veig una falda que és així molt curteta, jo dic, i aquesta falda és arràs de figa, això que vol dir, doncs, curteta, no? Un poc així que no me la compre perquè si no se me veuria tot. Arràs de figa, la paraula figa ja sabeu que nosaltres també l'utilitzem a part de la figa tendra, doncs per a referir-se al nostre aparell reproductor femení, i és una definició que a mi m'agrada prou. Figa m'agrada, queda bonico. Vos estaria dient tot el dia frases i paraules que a cada una seria millor, però és que este vídeo se faria més llarg que un dia sense pa. Aleshores, fins ací el vídeo d'avui. Espero que vos hagi agradat. Si és així, me doneu un super like, com sempre vos dic. També em deixeu així comentaris i em deixeu expressions dels vostres pobles, o dels vostres iaios, de les vostres iaies, o les expressions o paraules que en general digueu en la vida. Així que també vos recorde que tinc xarxes socials, que per ahí també em podeu comentar i seguir i donar-li a la campaneta i a la subscripció del meu canal. Veieu que jo no som molt organitzant, doncs vos ho dic tot en bucle. I que abans de despedir-me tenim recomanació setmanal. Coneixem de les vesprades roges, als carrers de la nostra infantesa, l'alegria, humiliar les cares. I ara sí que sí, solament em queda acomiadar-me i dir-vos que au cacau.